Simplement recordar que quan presentem aquesta proposta no existeix cap normativa en l'empresa municipal que reguli la contractació de personal, que en reiterades ocasions des dels representants de Compromís en els òrgans de l'empresa municipal s'ha proposat un protocol de contractació des del Consell concretament en diverses ocasions de Personal i Ciutat, i que el seu president, Jaime Alberó, ha fet cas omís en tot moment, que per tal d'aconseguir precisament un consens per a la seva aprovació se va convocar a tots els partits polítics a una reunió prèvia, de la qual donem les gràcies a tots els que van acudir i mostrar interès, i de tots ells l'únic partit, el Partit Socialista, és l'únic que no va aparèixer ni va mostrar cap tipus d'interès en aquesta qüestió. Casualment, fa poc més d'una setmana, el senyor Alberó intenta apropiar-se de la proposta improvisant unes regles de contractació que són més postulets que realitat, ja que no solventa els problemes principals de la contractació en l'empresa. Nosaltres, en la moció que presentem, pretenem acabar en les contractacions a dit i apostar per un sistema accessible, transparent i objectiu, un model que hem dit obert i corresponsable per a l'empresa pública, un sistema que garantisca la publicitat eficaç, ja que el sistema actual primer que no ha hagut gran interès per part de l'empresa en promocionar cada volta que tenia necessitats de personal, i després en el model actual no se garanteix aquesta publicitat eficaç, ja que si la publicitat la fem eterna o indefinida, al final perd eficàcia. I després un sistema que garantisca aquesta igualtat en criteris objectius i taxats, cosa que tampoc està en la proposta del president de l'empresa. Entenem que aquesta proposta la fem perquè entenem que Pixa és una empresa de tots i totes, que és una empresa que funciona gràcies als diners públics i que per tant hauríem de tindre més cura en que tot el món tingui aquesta oportunitat d'accedir a aquestes opcions laborals que a moltíssima gent li fa tant de favor. Per a més d'això, en aquest protocol que hem presentat, proposem que hi hagi un major control de serveis públics i del desenvolupament de l'empresa, cosa que en cap moment s'ha donat. De fet, està funcionant amb prou opacitat, fins al punt que arribem a final d'any i ens trobem en sorpreses. Per tant, entenem que s'ha d'incorporar propostes de rendició de comptes, informació de personal, un organigrama, i tant en la web de l'empresa com si tenim opcions de fer aquesta publicitat, com més millor, ja que entenem que és una empresa de tots i totes. Recordem que se facin estudis objectius de les conseqüències econòmiques a l'hora de recuperar serveis privatitzats. Entenem que ha d'haver una planificació professional i seriosa d'aquestes qüestions. I, per últim, proposem clàusules socials i d'igualtat d'homes i dones, precisament per a que en les contractacions se tinguin en compte aquestes qüestions que entenem bàsiques. Per tant, és un model molt clar, un model que té un pilar social, que aposta per aprofundir en aquest eix de la transparència i la independència de les decisions, i també que aposta per una millor gestió, una bona gestió encaminada a la sostenibilitat de l'empresa. Un model que faci fora de les xarxes clientelars o de possibles xarxes clientelars i que s'allunya de l'immobilisme actual en la mala gestió. Com ja he dit, fa unes setmanes el senyor alcalde va proposar, o va dir en premsa, una proposta. Nosaltres entenem que tot i així existeix un dèficit de funcionament, que en la proposta actual l'oferta o la borsa està oberta sempre i per tant això frustra d'alguna manera aquesta publicitat i aquesta capacitat per accedir en igualtat de condicions. Se continua i se perpetua aquesta valoració subjectiva, ja que són, no dic arbitrària, sinó subjectiva, ja que se donen 4 criteris però sense taxar i se fa de manera subjectiva per les coordinadores dels serveis. I, per últim, tampoc s'aplica a totes les possibles contractacions de l'empresa. Per tant, entenem que aquesta moció continua de plena actualitat, és útil i demanem el vot a favor de la mateixa.
nosaltres som molt conscients de l'àmbit en el que estem, on estem i què volem fer. I precisament he començat el meu Parlament dient que això se va proposar fa mesos. Crec recordar que des de març d'enguany, de 2017, on tenia que ser, en el Consell, i que des d'aleshores no s'ha pres cap decisió. Que només quan se presenta això, se implementa o se... no vaig aventurar a dir res més, però se implementa una sèrie de criteris o de procediment després d'haver presentat esta proposta. És una proposta, crec que sobretot el Partit Socialista té un problema, primer que no ens ha escoltat per això, i segons que tampoc s'ha llegit concretament la moció, ja que quan parlem dels criteris d'igualtat, que simplement clàusules d'igualtat, no estem parlant de contractació de personal, no estem parlant d'això, no estem parlant de PICSA, sinó de la contractació general que fa a altres empreses. Per tant, creiem que... Les clàusules, si és que ho diu, mira, no fa falta que ho traduïsca. Dice, se inclouran clàusules socials i per la igualtat d'homes i dones en el punt 3, que és quan fa referència a instruccions internes de contractació i publicació de les contractacions en l'apartat de perfil de contractat de la pàgina web de l'empresa pública. Així no se fa referència, i és un punt diferent al punt 2, perquè és un punt en el que se parla no de contractació de personal, sinó de contractació a altres empreses. De licitaciones. Exacto. Está hablando de licitaciones, pero eso está contemplado la ley de contratos. Si has leído la nueva ley de contratos de la administración, ya incluye la ley social de la cláusula. Sí, bueno, que se desarrollen, pero bueno. Están dentro de la ley de contratos. Que se desarrollen. Després, comentar, per a qui tinga dubtes, que el protocol que s'adjunta és una proposta genèrica, evidentment adaptable a cada situació, perquè cada contractació és diferent. No s'està demanant en cap moment que hi hagi una contractació puntual en cada moment que se necessita, i estem parlant de substitucions o de qualsevol altra contractació. No estem parlant d'ampliació. Si me deixeu... És que de veres és molt complicat que sempre que me toca parlar se falta el respecte constantment, però constantment. Per comentaris constantment, quan estic intentant exposant el nostre punt de vista i el que hem presentat, a mi sí que me sembla una falta de respecte. Per tant, el protocol que hem presentat és adaptable, completament adaptable. Crec que no és precipitat, de fet se va presentar el 17 de novembre, ha passat prou temps, de fet quan es van reunir els grups polítics es van proposar que si tenien alguna qüestió que plantejar, que la plantejaren en aquest temps. La van presentar en temps precisament per a que si algú tenia algun dubte, no sé com està passant ara, no se planteja a última hora, sinó que se parlara i se discutira de manera, precisament per això. Si l'haguem presentat fa una setmana, entendria perfectament la posició dels grups. Demane per favor el vot a favor, perquè crec que així realment no se va decidir res. De fet, quan hem parlat d'instar a PICSA va ser una proposta meva després de parlar del secretari, o sigui, esta és una proposta treballada. Hem parlat tant del contingut en el secretari com de les formes. Evidentment hi ha coses que s'han d'adaptar i hi ha de veure fins a on pot aplegar, però realment així no se va decidir més enllà de la intenció o d'instar a PICSA realment a que se posa treballant en aquesta qüestió. Aleshores, simplement ja veurem les qüestions més de detall en l'empresa, que evidentment això se presentarà, i el que demane per favor és el vot a favor per a simplement obligar d'alguna manera o instar a PICSA a que se posi amb aquesta qüestió i intenta implementar un protocol molt més detallat del que té actualment.